s'han construït embassaments que han retingut i retenen bàsicament el 99,9% de sediments. Sí que el delta és format de sediments, però no podem esperar a salvar en sediments si estan tots retinguts, no sabem la qualitat dels sediments i a part que no baixa aigua. Ens estem una mica dormint amb el temps i passat 2 anys encara estem esperant que ens donin resposta a aquestes al·legacions. No tenim el pla definitiu. Un pla molt inspirat amb el model holandès. Com en Dragues, fent que no s'emportés l'arena als temporals de mar. No, el Ministeri no diu que no a moure arenes litorals amb mitjans marins, amb dragues. L'aigua salada arriba a una illa que hi ha passat del pont d'aquí, del pont del Milenari, i això està a 40 quilòmetres de la desembocadura. Jo crec que això és però que molt difícil, recuperar el que s'ha perdut. Les decisions han de venir de les dues administracions. Es tracta d'arribar a un acord. A mitjà i llarg termini o baixen sediments o la cosa no es podrà, no és sostenible, no és sostenible. Anem a Barcelona, és culpa de Madrid. Anem a Madrid, és culpa de la Generalitat. Un per l'altre s'estan passant la pilota, però no ara. Fa 50 anys que s'estan passant la pilota d'una taulada a l'altra. El que passa que ara el problema que tenen és tan gran que no saben el que fer.